El principal és que aquestes jornades són importants de fer, fonamentalment perquè hi ha un debat que probablement no està al carrer encara. El carrer no ho sap, que aquest debat es produirà de forma imminent, i el que hi ha algunes de les parts actores d'aquest debat han de començar a posar-lo en pràctica. I aquest debat té que veure amb com ens incorporem en una revolució de caire tecnològic que ens afectarà en tots els àmbits de la vida, en els àmbits personals, en els àmbits socials, en els àmbits econòmics, de treball, tot, polític inclús, i aquest debat l'hem de començar a plantejar-ho abans, com deien, des de la Direcció General, no?, que ha posat en marxa aquest debat tan important. És fonamental fer-ho perquè abans ens hi podrem posar en les probables repercussions que això tindrà. Automatització. Tot s'automatitzarà, ocuparà espais on siguem més eficients els robots o el software que les persones. Anem cap a un espai de col·laboració molt més distribuïda probablement que la que actualment som capaços de també d'entendre, i de dades. Les dades, l'automatització i la distribució seran les tres tendències fonamentals. La intel·ligència artificial acabarà determinant també com això s'acaba estructurant. S'ha de preocupar bàsicament d'entendre aquesta revolució, d'interpretar-la de forma íntima, de ser part d'això, de disfrutar-la, no? Jo quan algú em diu quina època de la història t'hagués agradat viure, la majoria de gent doncs diu l'època romana o no sé què, a mi la primera revolució industrial, si no és aquesta, no? O sigui, un moment en el que podies pujar-te un carro, pujar-te un tren de canvi absolut en tots els àmbits de la vida, i en els que aquells que són, que tenim una sensació de que ens agrada conquerir, que ens agrada explorar noves històries, probablement intentar ser més intel·ligents o ser més capaços de fer coses, és un espai natural. Aquest és l'espai natural, i nosaltres hem de demanar doncs, als nostres governants, a l'administració, que sigui capaç d'acceptar el moment, de liderar-lo, en tot cas, però nosaltres mateixos hem de ser els que empenyem aquest carro.